Sí, tot això va al poder real, que no has d'esperar que un tribunal t'ajudi, perquè estem sols, però t'ajudaran els altres catalans que estan en la mateixa situació que tu. I hi ha un gran poder, o sigui, és com quan canvies la mentalitat i deixes d'esperar allò d'allà fora o caure bé cap a... i mires més la teva pròpia comunitat i la gent que està en la mateixa situació que tu, hi ha un altre poder potencial a explotar o a fer servir. O sigui, nosaltres tenim més en comú amb algú d'esquerres català, sent de dretes, i un d'esquerres té més en comú amb nosaltres de dretes que amb una esquerra espanyola o nosaltres amb una dreta espanyola o fins i tot una dreta europea. No és aquest el... Perquè això et dona una mena de força discursiva o un potencial, no? Penses, podré accedir a les xarxes, als recursos d'aquesta gent, però en realitat el que fas és sumar-te i, per tant, potser ser utilitzat. O formes part de bàndols immensos en què Catalunya no pinta res. Catalunya pinta alguna Bueno, cosa quan nosaltres som el centre de la política.